Jo sóc igualtat. M'agrada veure les persones tal com són, independentment de si són home, o si són dona, o si són petits, o si són grans. Nascuts aquí o nascuts allà. En el fons, el que m'agrada és pensar totes les oportunitats que tenen per oferir, ja sigui a casa seva o a la societat. Des de l'acció social, m'agradarà acompanyar-les per fer-les créixer i millorar. Jo sóc igualtat.